L'objectiu d'aquesta exposició és bàsicament fer una reflexió al voltant d'un tema que és molt important, i és l'adhesió a les comunitats europees, que pot ser l'esdeveniment polític que més ens ha transformat la vida com a ciutadans. Aleshores, és fer una reflexió sobre què ha comportat l'adhesió a les comunitats europees per a Catalunya, però al mateix temps és com Catalunya, o des de Catalunya, hem fet Europa, de manera que som també corresponsables de l'Europa actual. Jo tinc una relació amb Europa gairebé personal per raons cronològiques. Vaig néixer després de la guerra, civil i de la guerra mundial. Vaig veure com es formava una Europa de llibertat, de progrés, de totes les llibertats que nosaltres no teníem, i vaig viure l'entrada d'Espanya en aquesta Europa amb una gran il·lusió. Havia hagut un desplaçament dels centres d'interès, però Europa continuava sent Europa, i jo crec que continua sent un projecte que val la pena conservar i sobre el que val la pena lluitar. Catalunya es troba inclosa dins d'una part d'Europa que va entrar en els anys 80, Grècia, Espanya i Portugal, la part mediterrània d'Europa, que se sumava a Itàlia, que va ser un dels membres fundadors, i portar tot el que el Mediterrani significa dins de la Unió Europea. I això significa moltíssimes coses. La política euromediterrània, com sabeu, té la seva capital a Barcelona des que va començar el procés euromediterrani amb una de les primeres presidències espanyoles que va haver dins de la Unió Europea. L'europeisme català, que ja ve d'antic, des de l'entrada de la Unió Europea, es va multiplicar amb moltes altres iniciatives. Els catalans haurem de portar el millor de nosaltres mateixos, perquè aquest projecte europeu, que de vegades té fissures, trontolla, avanci, i ho avançarà amb la mida que tots hi aportem els nostres esforços i el millor de nosaltres mateixos. Per mi Europa significa diversitat, però a la vegada unió. Per mi Europa és cultura. Per mi Europa és integració i interessos econòmics. Per mi Europa és democràcia.